Cada vegada hi ha més dones estudiant i treballant en disciplines STEM, però la realitat és que encara són minoria en molts àmbits, especialment en sectors com la construcció, l'enginyeria o les professions tècniques. Per això són importants iniciatives com aquest congrés que sota el lema Talent STEM en acció, construint futur sostenible i inclusiu, el Women Evolution Tarragona reivindica la necessitat de generar referents, fomentar les vocacions científiques i tecnològiques i avançar cap a sectors més diversos i innovadors. Per tractar aquest tema avui a Lideratges tenim l'oportunitat de parlar amb la Maria Teresa Soler, vicepresidenta del Col·legi Oficial d'Arquitectura Tècnica de Tarragona. Benvinguda. Gràcies. Bon dia. Maria Jesús Puerta, enginyera multidisciplinària, guanyadora del prestigiós premi NASA Lunar Recycle Challenge. Benvinguda, Maria Jesús. Encantada, gràcies. I Mariluz Pujol, directora de Seguretat Física i Coordinació i Relacions Institucionals d'Infinitum. Benvinguda, Mariluz. Bon dia, gràcies. Bé, primer de tot comencem. Com neix aquesta iniciativa d'organitzar el Congrés Women Evolution a Tarragona amb aquesta temàtica? Suposo que una mica la iniciadora, Maria Teresa, ets tu? Sí. Mira, perquè vaig estar present en un d'aquests congressos que vaig conèixer a Madrid concretament i vaig veure aquest format que el vaig trobar molt interessant i bastant, motivador. Havent vist aquest format vaig pensar, ostres, jo crec que això ho podríem portar a Tarragona, que crec que ens fa molta falta, perquè a més, pensant en el que és la carrera d'arquitectura tècnica, des del Col·legi d'Arquitectura Tècnica de Tarragona vam pensar que impulsar aquest format podria ser molt interessant per crear un espai de reflexió on poguéssim donar visibilització d'aquesta professió, donar una projecció d'aquest talent femení en el sector de la construcció i especialment, com deia, en l'arquitectura tècnica. Pensa que parlem d'una professió que és altament qualificada, que està molt vinculada a la innovació, la gestió, la sostenibilitat i en la transformació del territori perquè, hi ha més, com que encara arrossega aquesta percepció social de que està una mica massa masculinitzada, doncs era un dels nostres objectius. Com que el que volem també és posar de relleu de que hi ha una mancança important de tècnics i tècniques, vaig creure que a part de recolzar el talent femení, que n'hi ha molt i falta encara més visibilització, vam pensar que seria una bona manera de donar a conèixer aquesta carrera, aquesta professió i reivindicar que necessitem un format, una educació, una carrera que actualment Tarragona no la té, la disposen les altres províncies, però Tarragona no la té. Per tant, per poder apropar a les joves i que no hi hagi aquest condicionant econòmic o geogràfic, crec que és una bona manera de promocionar-ho. Molt bé, molt bé. A vosaltres dos, primer Maria Jesús, després Mariluz, per què vau decidir sumar-vos a aquesta iniciativa del Women Evolution? Com la vau conèixer? Bueno, jo vaig rebre una trucada i em van invitar per veure si volia participar i fer una petita xerrada per intentar explicar la meva història. Jo no soc arquitecta tècnica en aquest cas, però sí que soc una enginyera que treballo també amb el món de la construcció, sé de lo que es va parlar, sé de lo que s'està parlant, d'intentar donar visibilitat a la dona en aquests espais i en el moment zero ja vaig dir sí. Vaig mirar l'agenda i dic, vale, m'apunto. I em va sorprendre molt pel tipus de xerrades que em van fer, van ser molt interessants, de diferents perfils. Em vaig veure molt, que parlaven molt de la meva experiència també, o sigui, jo m'assumo a tot el que van dir, i després, en el meu cas, vaig explicar una miqueta com es pot somiar, que això no va de gèneres ni d'edat, sinó que va de persones i com es podem il·lusionar i ens podem motivar a nosaltres mateixos per fer coses, no? Total, va ser molt interessant la teva xerrada. I tu, Mariluz? Bueno, en el meu cas la participació va venir una mica per la proximitat amb la Teresa, que treballem juntes des de fa molts anys, que patim, suem i riem juntes a Infinitum, el projecte en el que estem treballant les dues professionalment i estem creixent.
I llavors, bueno, doncs sí, me van oferir de poder liderar la taula, he de dir que me va tocar pràcticament l'última taula, sí, abans de la despedida, després de la Maria Jesús, per tant, el repte, i a més amb les noies més joves de tot el congrés, que pobretes, jo crec que abans de començar vam dir respirem una mica, perquè després de com vaig veure que el nivell on que ja va haver-hi a tota la jornada doncs va ser molt, molt interessant, la veritat, i vaig anar a primera hora i no me'n penedeixo, perquè m'han dit, quan podràs venir? I dic, jo des del principi per donar suport a la Teresa, i la veritat és que no me'n penedeixo perquè va ser molt, molt, molt interessant. Sí, la veritat és que va estar molt bé i crec que com és aquestes noies que menciones que estaven a la teva taula van sortir com molt empoderades, no? Que Sí. es diu, sí, que al principi els hi feia certa vergonya o por i al final, doncs, bueno, també te'n dones compte que al final quan domines el teu tema doncs no necessites res més, no? O sigui, ja està, és exposar-ho i no plantejar-te si t'està escoltant molta gent o poca, però sí, doncs, demostrar que ets capaç i que tens talent, no? Fa anys que parlem, no?, de fomentar aquestes vocacions, com deies, Maria Teresa, les STEM, entre les noies. Creieu que encara estem avançant a un ritme massa lent o ja evoluciona favorablement? Òbviament estem avançant. El que passa és que no amb la celeritat que hauríem d'anar avançant. I també cal dir que continuem tenint aquestes barreres obstacles que hem d'anar salvant. És per això que hem de fomentar tots aquests congressos, totes aquestes vies d'informació, promocionar, fer, per exemple, alguna activitat. Jo sempre he dit que crec que començar quan les noies estan en un institut, que estan a punt ja d'escollir una carrera, ja arribem tard. Crec que l'important és anar als col·legis, fer partíceps a les institucions, evidentment, el col·legi professional, el primer, i començar a moure tots aquests estímuls, afavorir aquest ambient i aquestes situacions en què les noies puguin trobar-se un espai còmode en el que puguin pensar, ostres, m'agrada, jo també vull, i per què no? I tant, totalment. Mariluz. Bueno, queda molt a fer. Jo, en el congrés, per exemple, van sortir d'on venim, no? Les millores que tenim, no? I vam parlar inclús de quan no podien votar les dones i tal. A mi quan parlem d'aquestes temes me fa una miqueta de mandra perquè penso que hem de mirar endavant, no mirar enrere, és igual si són 40, 50, 60 anys, i crec que sí, evidentment queda moltíssima feina a fer i crec que sobretot principalment els canvis es produiran també quan dintre de casa també fem canvis, donant exemple com la Maria Jesús, no? I nosaltres cadascú amb el seu àmbit, no? És a casa on podem donar exemple als que ens envolten, fills, germans, amics, cosins, vull dir, és allí on realment la revolució jo crec que es pot produir d'una forma més àgil, a part de les institucions, evidentment, però bueno. Sí, jo penso una miqueta el mateix, no? Jo en aquest cas tinc aquesta experiència, jo vaig fer això del challenge de la NASA una miqueta per cridar l'atenció dels fills, no perquè no siguin bons estudiants ni molt menys, sinó perquè la societat no ho té fàcil ara mateix. Estem en un moment, jo sempre dic el mateix, apassionant, d'oportunitats, de fer coses, fixa't, des de Tarragona arribar a la NASA, a la Lluna, però és veritat que primer ens falten referents, en aquest món que és de construcció és eminentment masculí, o de la mineria en el meu cas també, doncs sí que és veritat que falten referents, però a vegades els límits ens suposem nosaltres mateixos, i és el que diu ella, no? Potser hem de començar des de casa, s'han d'haver des de casa, hem de permetre que els nens somien i els hem de facilitar aquesta tasca, no? I la millor manera és intentar-ho fer-ho amb l'exemple, no? Jo, en el meu cas, em vaig fer això una miqueta per cridar l'atenció, no? Perquè semblava que estem en una societat que es fan les coses quan toca, no? No ens anticipem, no? I això és una cultura que s'ha de treballar, que comença a casa i que ha de venir de la mà també de l'escola, no? Sí, totalment. A més, ara, escoltant el que deies i l'altre dia, no? Clar, penses en la NASA, no? I és ¿dónde va esta, no? O sigui, sí, clar. La NASA, penses en la NASA i penses, què faràs a la NASA? S'han de pagar factures, però i la NASA no dona això, però
es tracta de somiar. Tant se val la NASA com un curs que tens a mitges, com una carrera quan tens 50 anys. Per què no? Clar, Per què no? El problema és que moltes vegades les traves ens posem nosaltres o l'entorn. Quan no tens darrere una recompensa econòmica, no? Perquè estem en una societat, lamentablement, que darrere de tot això sempre n'hi ha d'haver una part econòmica. No? I a vegades les coses no s'han de fer per això. S'han de fer primer per satisfacció personal, després per créixer, per continuar caminant. Això no és fàcil, ningú diu que sigui fàcil, i l'èxit no és guanyar. L'èxit és intentar-ho una altra vegada. És que aquest és el problema. Estem en una societat que si no guanyes... Jo l'altre dia ho deia al congrés, no? La meva filla jugava a tennis i quan sortíem tothom li deia què has fet? Has guanyat o has perdut? No, res, hem perdut, sí, però això no és perdut. Hem après. Avui hem après a perdre. I hem d'enviar aquests missatges. Totalment. Jo amb això em vaig sentir molt reconeguda perquè també jugant a pàdel, moltes vegades el meu fill el primer quan arribava a casa, què, heu guanyat? Sempre és el mateix. Però llavors, ostres, sí, és com un fracàs. Estem en una societat... Sempre perds, no? I pensava, bueno, sempre perdo, a vegades guanyo també, però m'he anat a passar bé, no? Jo posava l'exemple, abans estàvem parlant i estàvem fent mini tertúlia i posava l'exemple. Jo sempre estic estudiant perquè, soc una friqui i això va a l'ADN, però mai m'han demanat el títol per veure quina nota tenia. I he guanyat a la NASA, l'única, 1.200 projectes, 80 països, i mai he tret un 10. Ara que no m'escolten els meus fills. Però sempre ho he intentat. Juraré no haver-lo dicho, no? Sempre ho negaré. Però sempre ho he intentat i he après del camí, no? I es tracta d'això, les pares. Jo penso que la primera barrera ens la posem nosaltres i una de les pitjors és la por. Totalment. Aquesta és la barrera pitjor de totes. Però després també hi ha un altre factor que has dit i està molt correcte, que és les escoles. Si les escoles també el que fomenten és el que treu millor nota, doncs, no? O sigui, hi ha molt abandonament escolar. Aquí alguna cosa està passant també, no? Vull dir que hi ha iniciatives perquè jo vaig conèixer la del Campus 42, em sembla que es diu, la de Telefònica, que sobretot el que agafen és molta gent que ha sortit del sistema perquè a les escoles o als instituts, doncs al final els han acabat expulsant, no? I després resulta que són programant i amb robòtica, són supercracs, però d'una altra manera, o sigui que potser també hauríem aquí el debat, no?, de dir el sistema educatiu com està enfocat, no? Que crec que s'ha de fer un canvi important i redirigir-lo més a la realitat, a les necessitats que tenim actualment, que no són aquesta manera de fer, aquesta manera d'estudiar, aquests exàmens previs a l'accés a la universitat. I sobretot a les habilitats dels estudiants, vull dir, ficar el focus, la persona, el nen que està creixent, quines habilitats té, com podem potenciar tot això. Fora dels continguts, que sempre que ens centrem en l'educació, en temes de continguts, i al final deixem a banda les persones, que al final és el que diferencia un professional en el futur. Totalment, perquè vam parlar d'innovació, de sostenibilitat, de la tecnologia, que estan transformant aquests sectors, però quines competències, parlant ara de competències, creieu que seran imprescindibles pels professionals dels propers anys, Maria Teresa? A veure, està clar que la IA totalment té un pes específic i per tant crec que anirem per aquí. Tot el que és el món de l'STEM estarà d'alguna manera suportat per aquesta IA amb diferents tipus d'aplicacions. Jo crec que aquí se'ls ha d'ensenyar, o se'ns ha d'ensenyar, perquè jo no sóc cap experta en IA, però crec que hem de tenir algú que ens ensenyi el camí, com, de quina manera, la millor manera, perquè no totes les aplicacions en IA són bones, no ens enganyem. No és entrar tipus Google i dir fes-me això o fes-me allò i creure tu, sinó que tu has de supervisar, ha d'haver sempre aquesta capa de supervisió. Estem parlant de logaritmes. Els logaritmes no tenen empatia. Els logaritmes és allò que tu introdueixes amb un esbiaix masculí, femení o el que sigui i traurà el que te traurà pel qual s'ha generat i s'ha creat. Per tant, hem de saber moure'ns dintre d'aquesta... Clar, és una eina, però que saber però que utilitzar. serà molt útil per qualsevol professió i ajudarà amb les gestions, amb els càlculs, amb els dissenys, però sempre jo crec que ha d'haver la capa de supervisió humana. Jo soc pro-IA totalment. Vaig fer, en aquest cas, un màster aplicat a enginyeria i arquitectura quan vaig veure que això arribava, que em sembla
em fa una miqueta de llàstima, no? Perquè sembla que ha arribat amb el ChatGPT i estava a Turing a 1950 i pico fent de les seves amb la IA, no? Però sí que és veritat que de fa 3 anys ha tingut una repercussió, una explosió molt gran. I això és bo i és dolent. És veritat que a les escoles ja fem tard, perquè tothom l'està utilitzant. Jo vaig fer aquesta mostra, no? Que vaig dir, quanta gent fa qui utilitza la IA? I molta gent, però quanta gent realment sap què hi ha darrere d'això? I això no és màgia, això no és un buscador que diu i està consultant, sinó que la IA està entrenada per entendre les persones, per democratitzar-lo, per fer-lo arribar a tothom, i llavors està entrenada en dades bones i en dades dolentes. Llavors, que tu, o que la gent jove, o que a les escoles el nen faci una revisió, una redacció amb la IA, això és molt perillós. Primer perquè la seva part del cerebre s'està desenvolupant i això farem, i ja n'hi ha papers d'això que diu que la part cognitiva s'acaba atrofiant si comencem només a copy-paste. No? Llavors fem tard perquè a les escoles s'han d'imposar ja i els professors tenen por de que els alumnes agafin la IA per treballar, però això ha vingut per quedar-se i ho hem de normalitzar. I darrere de la IA sempre, i el dia que això no arribi s'haurà de regular, hauria d'haver una persona, no? Vale? I ve per quedar-se i ve per ajudar-nos a la medicina, a la ciència, a la sostenibilitat. Jo estic fent projectes que estic treballant amb IA i amb satèl·lits i començo a mapejar i veure coses de plàstics al mar i a veure on estan. I t'ajuda amb tot això. No té sentit. Ara mateix si em dieu que faci una arrel quadrada, jo què la faig a mà? No, agafaria una calculadora. Doncs és el mateix. O sigui, no hem de pensar que això desmereix a la persona. No, és un complement, una tecnologia. I és que és més ràpid, més àgil i en determinats moments, no? És una eina... Sí, el que passa que jo no oblidaria, i precisament per tot això, jo crec que les característiques al final que faran bons professionals del futur són aquelles que són més humanes. Vull dir que tots els que sapiguem potenciar els treballs en equip, l'empatia, la capacitat d'adaptació al canvi, sobretot, perquè els canvis venen molt ràpids a nivell de tecnologia i els humans, a veure, hem d'anar de la mà i mai superarem la capacitat que tenen aquests computadors i aquesta informació, no? Per tant, jo crec que hem de potenciar en els joves i amb les nostres habilitats també, i nosaltres que no som tan joves, aquestes capacitats humanes, no? Que crec que serà el diferencial. M'agrada molt, Maria Jesús, quan vas parlar d'això de la curiositat, que jo crec que la curiositat la màquina no la té i nosaltres sí que la tenim. O sigui, dona la sensació que tu parles amb la IA i sembla que pensa, però no pensa, fa una predicció, són números, és matemàtica, i són algoritmes, i per proximitat et dona la resposta i sembla que tens aquí certa empatia, no? Pensa en les persones. I no ens hem d'oblidar d'això. Sí, i sobretot aquest pensament crític que tenim les persones, doncs clar, la IA és molt difícil que la tingui. Salvo que l'entrenis i li diguis, escolta, aquí jo et diries que t'has equivocat. Aquest pensament crític que dius tu és el que principalment a vegades ens falta. Tenir temps per pensar. Jo crec que la IA ens donarà aquest temps per pensar. O sigui, ells anirà fent coses i li dius, ara tu m'ho tornes a fer, ara m'ho poses al revés, ara mentre va fent, doncs, no? Sí. O sigui, és com per treure determinades tasques que són molt repetitives i que, saps? Doncs nosaltres dedicar-les a fer altres coses, no? Ara, per exemple, tornem una mica al que era la construcció, no? Jo que també estic al sector de la construcció. Doncs hi ha determinades tasques a nivell organitzatiu i de com presentar-ho, que clar, tot això ho agilitza molt. Les planificacions mateix, els informes tècnics, els projectes... Mira, jo ara mateix he fet una aplicació, per això dic el del coneixement, no? S'ha de tenir curiositat, no? Perquè si aprens i comences amb aquest món de la tecnologia és que no té fi. Jo que vaig a l'obra i que sé el que és fer un acte i lo tedioso que és, que després has d'anar al despatx i dius, ostres, ara la foto l'he de posar aquí, què vaig veure, i estàs pendent a l'obra de què has de ficar, què has d'apuntar, quina foto has de fer i no estàs pendent de les persones i de lo que ho has de veure, no? I llavors vaig pensar, ostres, em faig una aplicació i vaig programar, soc molt friqui, però em vaig programar una aplicació que jo porto el casco i porto una càmera i la càmera va gravant i jo estic pensant i vaig mirant a les persones, perquè en aquest cas la funció era un tema més de sostenibilitat i també de prevenció de riscos. Si vaig fent fotos no parlo amb les persones, no formo les persones, no? Si va la càmera gravant em despreocupo i la càmera va gravant, jo quan acabo la càmera
ara li dono el end i comença la programació que jo he fet. Aquest vídeo es fa a trossos i es fan fotos. I les fotos, la IA està entrenada i ja em facilita un preinforme. Clar, jo amb això trigava potser 2-3 hores o hora i mitja, però és que ja no arribava al despatx, ja era el dia següent, la gent ja no estava esperant i ja automàticament ja la gent, jo ho valido i la gent ja ho té al seu mail. Això no desmereix a la persona. No, clar que no. Em dona a mi temps per parlar a l'obra amb la persona. Escolti, vostè s'ha de posar el cinturó perquè això, si no... I això està molt bé. I tant. Això no és negatiu. I tant, dona valor. Clar, dona valor a la feina. Efectivament. I tornant una mica a la importància dels referents que deies, tu Maria Teresa també, clar, al final, que és un dels eixos d'aquest congrés del Women Evolution, quin paper han tingut els referents a les vostres trajectòries i què significa, no?, convertir-se en un referent per a les noves generacions? Doncs significa que t'estan obrint un camí, que algú ha tingut que lluitar i picar pedra per arribar en aquest punt, que algú ha pogut demostrar la seva valia i que ha anat sense por i que ha arribat i ha assolit els seus objectius. I per tant, tots aquests jovents que venen darrere o totes aquestes noies que venen darrere veuen la possibilitat de que pot ser algo que poden assolir perfectament, que és una carrera tècnica que fa unes dècades enrere que hi havia molta majoria estava molt masculinitzada, hi havia molta majoria d'home, però que ara veuen que hi ha algú que ha obert camí, que evidentment és un espai que elles poden ocupar i cap endavant. I això és el que motivarà. En el meu cas, jo penso que els primers referents són els pares, la mare i el pare, són els primers referents, però després pot continuar sent aquest referent un altre professional que tinguis proper o puguis treballar en una empresa que t'obrin un camí i que tu puguis començar a seguir aquest camí i donen aquestes facilitats. Tot això a poc t'ajuda a avançar. Totalment. Mariluz. Bueno, jo crec que els referents, a veure, no és el mateix els referents que nosaltres podíem tenir a les nostres èpoques, que eren els propers, no? Ara que tenen tanta informació els joves i que poden anar fora. Jo en el meu cas personal, per exemple, crec que per mi va ser més important el no vull ser com que no el vull ser com. Vull dir que moltes vegades t'empenyen cap endavant, no?, aquelles coses que veus que no t'agraden o que no voldries fer de la mateixa manera i per tant, en el meu cas, per exemple, la por a moure amb els canvis i tal, això no m'agradava tenir gent al voltant paralitzada i tal, i sempre he sigut una miqueta, he sigut de les més que sempre he dit que sí, quan en alguns casos hauria d'haver dit que no, i això m'ha portat al camí que tinc, que cadascú al final també busca, però jo crec que els joves avui en dia, amb tanta informació a l'abast, això, hem de tenir molta cura en què es fixen, no?, quins són els seus referents i tal. Per això, jornades com les que va organitzar el COAT jo crec que són molt importants, perquè al final parles amb persones de veritat, experiències directes, no?, i els referents no és algo que mires per internet, que vés a saber si és veritat, si no és veritat. Clar, és que jo ara estava pensant els referents, per exemple, quan jo era petita, no?, que també més o menys som de la mateixa, que ho veies a la tele, o en pel·lícules, no? Perquè al final que tenies a casa, potser la teva mare no treballava. 2-3 canals, no? Exacte. Los Ángeles de Charlie, no? O una cosa així. Vull dir que no hi havia gaire més. A més, no n'hi havia ni jornada de portes obertes. O sigui, anaves a lo desconocido. Vale? Tu què vols fer? Jo, en el meu cas, jo volia fer el que la gent no feia. Sempre anava... On anava tothom? AD, no sé què, no sé quant. Enginyeria. Vale? Però sí que és veritat que ara és molt important tenir aquest accés a aquesta informació, però ojo, que aquesta informació n'hi ha molt de soroll i s'ha de ficar una miqueta de foco perquè la gent jove... Primer perquè es decideix massa aviat, no? Per mi, 18 anys són molt joves per decidir el seu futur. Per això és important que a l'escola ja comencem a parlar-ne de diverses possibilitats que tenen, tenir referents... Però després, una altra vegada, tornem una mica al sistema educatiu. No passa res. Va haver aquell cas de la fisioterapeuta que ara es dedica al tema de robòtica, doncs que també pots canviar i pots evolucionar. O sigui, tu pots fer una carrera de psicologia i després estar portant un tema d'IA, per exemple. Però això t'ho porta a la maduresa, Llavors estem parlant d'unes edats que... Clar, però inclús amb aquestes edats, si comences, que això també passa, no? Comences una carrera i quan comences ja veus que no
No, Va, no passa res. Sí. es pot Clar, canviar. és que tornem a parlar del Sí, mateix, no? no és un Sembla fracàs. que és un fracàs. Exacte, O sigui, que no has s'analitzi. fet una proposta, has començat i ara has perdut no un passa any. res. És que sempre és el mateix, no? Exacte. No és un any perdut, sinó un any que he après, no? Sí, i un dels problemes, per exemple, a les escoles és el fet de que quan parlen de carreres parlen de les 4 carreres que són l'enginyeria, Sí. arquitectura, tu li preguntes a una nena o un nen què és un arquitecte i més o menys ho sabran, dibuixar una casa, però si tu li preguntes què és un arquitecte tècnic, no ho saben. És que ni alguns adults tampoc saben el que és un Clar, la arquitecte. A més, és que penseu que la nostra carrera ha patit molts canvis a nivell de noms, Ja de de també, noms. no? Sí, Exacte, sí. sí. Antigament érem aparelladors. Exacte, Sí. sí. Els aparelladors es van convertir en arquitectes tècnics perquè va haver una implementació de més formació i, per tant, va haver aquest salt. Després van passar a ser enginyers de l'edificació per un temps molt curt, Sí. que si Bologna, que aquí, que si tal. Hem tornat ara a arquitectura tècnica, grau en arquitectura tècnica. Per tant, és molt difícil explicar Clar. a dia d'avui als nens què és un arquitecte tècnic. És per això que, doncs, que el nostre col·legi d'arquitectura tècnica està incidint molt a escoles, a instituts, portant activitats diverses com és jugar amb el formigó, jugar amb els temes acústics, mediambientals, Clar. perquè a més és una professió que és multidisciplinar, també té moltes especialitats. Tu pots fer arquitectura tècnica i després pots dedicar-te a diferents especialitats. També un dels temes que es va parlar va ser sobre el tema de la conciliació, no? I el lideratge femení. Creieu que la dona continua trobant-se amb dificultats afegides pel fet de desenvolupar-se i quins reptes encara queden pendents? Perquè això a vegades potser pot fer que algú pensi, ostres, però clar, si estic en una obra tot el dia i no sé què, llavors no podré després anar, no sé, buscar els meus fills. Jo puc dir que com a experiència pròpia, per exemple, jo tinc un fill i no el vaig tenir fins als 37 anys. Per què? Perquè primava la meva trajectòria, estava tenint una trajectòria professional molt bona i pensava, si ara interrompeixo això, se m'acabó. Quedaré fora. I és aquesta barrera i aquesta por que em va frenar no tenir-lo abans. Et perds coses, perquè evidentment amb 37 anys et perds coses, ja no tens la paciència i l'energia, però bueno, per una altra banda, en el meu cas també puc dir que he tingut suport per part de la meva parella i, a veure... Bueno, però això precisament és una de les coses que ens ajudarà la tecnologia. Clar. A aquesta conciliació, perquè al final això ja no deixarà de ser una barrera, perquè moltes coses les podràs fer des de casa, podràs organitzar-te el temps d'una altra manera. No? Nosaltres decidim en què dediquem el nostre temps. No? Abans també parlàvem d'aquesta curiositat que podem fer en els nostres, perquè la Maria Jesús ha treballat molt, però de portes para casa, de casa para dentro, no? El teu temps que no era dedicat a el que donava. Llavors, bueno, tots som propietaris del nostre temps i per tant decidir on l'invertim, no? Jo crec que serà clau. I el fet de la tecnologia jo crec que ajudarà molt a aquestes conciliacions i a que el món respiri d'una altra manera. Jo crec que les joves d'avui en dia tampoc potser estan tan condicionades per aquestes coses. Tinc la sensació, encara hi ha, però jo crec que de mica en mica es va canviant. I sobretot l'exemple que donem a casa, insisteixo, és bàsic. El meu fill va tenir curiositat per cuinar quan me vaig separar i va veure que son pare es ficava a la cuina, perquè nosaltres teníem els papers repartits d'una manera, sense cap crítica, teníem repartits i de dir, mama, m'ensenyes a cuinar, perquè clar, quan sigui gran me casaré, me separaré i hauré de cuinar. I com a fill, igual no, les coses hem de parlar perquè no sabem... Pots aprendre a cuinar i no cal que et separis, o sigui que l'ordre de los factors, no? Exacte, no? Pues jo crec que és molt important en aquest cas. Molt bé. Bueno, ho hem d'anar deixant aquí. Què us agradaria, així en plan ràpidament, o com enfoqueu, suposo que hi haurà una tercera edició. Esperem que sí. I no sé si ja esteu pensant en possibles temàtiques, però també es va parlar de que l'ideal seria no haver de fer aquest tipus de congrés, sinó que la temàtica potser no estigués tan fixada amb lideratge femení, perquè parlem de persones, no sé, què heu pensat una mica... A veure, encara no. Estem encara amb el pos, això és com el futbol, estem amb el pos encara. Estem ressacosos encara, però sí, la intenció és donar continuïtat i buscar cada vegada ampliar
en el món STEM. Aquest està dirigit pel tema de donar a conèixer l'arquitectura tècnica, però volem incorporar altres carreres STEM perquè formen al cap i a la fi hem de formar un equip multidisciplinar, que és quan realment les persones ens enriquim, treballant en diverses especialitats i amb altres professionals. Sí que ho estem pensant. Molt bé, doncs ens encantarà que ens ho vingueu a explicar. I el que també volem és, com deies, volem més difusió. Volem que hi hagi més divulgació. Això seria fantàstic. Doncs compteu amb nosaltres, per suposat. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes tres per acompanyar-nos, per venir cap aquí a explicar-nos. Ja la propera vegada tornarem a ser a Tarragona per veure com evoluciona el Women Evolution Tarragona. Fins la propera. Moltes gràcies. Maria Teresa Soler, vicepresidenta del Col·legi Oficial d'Arquitectura Tècnica de Tarragona, Maria Jesús Puerta, enginyera multidisciplinària guanyadora del prestigiós premi NASA Lunar Recycle Challenge, i Mariluz Pujol, directora de Seguretat Física i Coordinació i Relacions Institucionals d'Infinitum. Lideratges amb Ariadna Belver.